Diversos ajuntaments catalans s'uneixen a internet. Són els de Barcelona, poblacions a l'àrea metropolitana com Badalona, Cornellà, Viladecans, Sant Cugat, Sant Feliu i el Prat, i ciutats com Mataró, Tarragona i Lleida. Comparteixen un espai a la xarxa, el Núvol, anomenat Cloud Barcelona, on es compartiran serveis del camp de les TIC. El Cloud Barcelona és l'espai aquell en el que hi anirem ubicant tota mena de serveis municipals. En aquest núvol de les ciutats, que som la gent fonamental de transformació de la societat, posarem i posarem serveis dels que tots ens en podrem aprofitar. I, per tant, ho farem d'una manera que també serà molt més econòmica. El primer resultat visible de Cloud Barcelona és el portal d'Open Data conjunt, amb les dades de tots els ajuntaments col·laboradors. En aquest portal, qualsevol ciutadà o organització pot obtenir de franc la informació que necessiti. L'objectiu de l'obertura al públic d'aquestes dades és guanyar en transparència i fomentar la creació de nous serveis de valor afegit. Tota aquesta informació està disponible al web opendata.cloudbcn.cat.